Encara no s'ha donat a conèixer la lletra petita, però els grans titulars ja han aixecat molta polseguera. L'acord entre els dos grans partits espanyols, PSOE i PP, per reformar la Constitució, per limitar la despesa pública i garantir l'estabilitat pressupostària, s'ha rebut amb sorpresa. Tenint en compte que amb 33 anys de Constitució només s'ha reformat una vegada, el 1992, per adaptar-la al Tractat de Maastricht i permetre que ciutadans europeus residents a Espanya poguessin presentar-se a les eleccions municipals. Aquesta reforma de la Constitució es vol fer per la via d'urgència, sense debat parlamentari ni social. Avui a l'Espai l'entrevista del 324 volem analitzar com ens afectarà aquesta reforma de la Constitució, si és necessària o si es podrien haver pres altres mesures per tornar la confiança dels mercats. Ens acompanya Antonio Argandoña, reputat economista, professor de l'IES i doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials. Hola, benvingut. Gràcies per invitar-me. Doctor Argandoña, per començar, vostè creu que era necessari limitar el dèficit a través de la Constitució? Estrictament necessari no. Era convenient, però necessari no. En el sentit de que si hem sobreviscut fins ara sense aquesta mida, potser podíem sobreviure 50 anys més. És bo, però no és tampoc la solució de tots els problemes. I és bo perquè és bo fer-ho a través de la Constitució i no a través d'altres lleis, per exemple? Perquè és més rigorós. És més rigorós. A mi aquesta mida em recorda una mica el del que vol deixar de fumar. I diu al seu entorn, si em veieu que trec un pitillo, m'ho traieu de la mà i em doneu una bufetada. No? És a dir, aquesta actuació extrema és la que li obliga a un a deixar de fumar, d'alguna manera. No? Aquí passa el mateix, és a dir, si no complim la Constitució, qualsevol ciutadà espanyol pot anar al Tribunal Constitucional i diu el govern no està complint la Constitució, perquè la Constitució diu això. No? Per tant, això és molt més rigorós que una llei que el govern pot canviar. També la Constitució es pot canviar, però en principi, lògicament, és més complicat canviar la Constitució que canviar una llei. De fet, però, la Constitució, malauradament, s'incompleix en molts aspectes, no? On diu que tots els ciutadans, per exemple, tenen dret a una vivenda, tenen dret a la feina, s'incompleix i tampoc passa res. Sí, efectivament. En el fons és una mica més de pressió a les autoritats perquè siguin més responsables en tot aquell tema del deute i del dèficit. També per una raó, és a dir, els que ho estan mirant des de fora, els mercats internacionals, que són els que ens donen els diners que nosaltres estem gastant, aquesta gent necessita comprovar que nosaltres som seriosos amb aquest tema, és a dir, que no és una tonteria de petita importància. No? Per tant, per ells és molt important això també, en el sentit de és una demostració més de la disposició dels espanyols de que volen restringir el seu deute i no gastar més del que poden. De fet, el govern ha insistit en desmarcar-se de que això sigui una directriu marcada per l'eix franco-alemany i que sigui una directriu marcada pel Banc Central Europeu. Ells es desmarquen d'això, diuen que ja aquesta decisió la volien prendre igualment. Però vostè què creu al respecte? Indudablement la pressió dels mercats de les últimes setmanes ha influït en això, no? Té lògica. És una resposta d'alguna manera normal. És a dir, quan un té una pressió molt forta, quan pensem en el cas d'una família, no?, que té un volum de deute més important, clar, vas al banc i diu, quan deu vostè? Doncs dec tant de la hipoteca, tant del cotxe, tant dels mobles, tant de... I quins són els seus ingressos? Vostè té un deute molt elevat, no? Clar, immediatament el banc, el teu creditor, diu, aquesta família complirà o no complirà? Clar, aleshores, tu necessites donar-li garanties. Miri vostè, tinc aquestes garanties, sóc propietari d'això i d'això, tinc avalistes, tinc... Això és bo. També explicar el teu estàndard de vida, el teu nivell de vida. No, no gastem massa, som una família que mira les seves despeses, dic que no. Clar, això dona tranquil·litat també. Aquesta és una mida en aquest sentit. És a dir, és imprescindible, no, és bona, sí, té els seus riscos també. I vostè creu que es podria haver fet alguna altra mesura, alguna altra cosa per donar tranquil·litat als mercats? Bueno, amb això estem des de fa mesos, anys, intentant donar aquesta calma al mercat que no som capaços d'aconseguir-la. També no som capaços d'aconseguir-la per una raó, deixi que li posi l'exemple de la família. Pensem en una família amb diversos fills. I arriba un fill al pare i diu, pare, que no puc pagar la hipoteca. Diu, ja t'ajudaré jo.
Arriba el segon fill, la filla, i diu, pare, que no puc pagar la hipoteca, ja t'ajudaré jo. Arriba el tercer, diu, pare, que tinc dificultats per pagar la hipoteca, ja t'ajudaré jo. Clar, arriba un moment que la gent diu, i els pares? Poden pagar els pares la hipoteca de tots els fills? Poden els pares garantir? Els fills són els països, són Grècia, Irlanda, Itàlia, Espanya, Portugal. El pare és el Banc Central Europeu i la mare és la Unió Europea. I Alemanya, no? Seria la mare? Alemanya és el germà gran, que és el que aporta els fondos a la família, en definitiva. No? Clar, quan arribem en aquesta situació, arriba un moment en què la gent ja no mira el fill o la filla que té un problema. Ja no mirem tant què fan els portuguesos, els espanyols, els italians o els irlandesos. El que estem sempre mirant és i què fa el Banc Central Europeu i què fa la Unió Europea. Per tant, què fa el germà gran, Alemanya, què fa el segon germà, França. Aquesta gent està disposada a ajudar els seus germans? Si diuen que sí, tot va bé, perquè la família és rica. Si diuen que no, ei, tenim un problema. Tenim un problema. Clar, en aquest moment el que ens trobem és que la gent està mirant què fa Espanya, aquest fill pot pagar els seus deutes, quines garanties ens dona, per això estem reformant la Constitució, i al mateix temps està mirant i quina és la reacció del pare i de la mare, i quina és la reacció dels germans grans. Si aquí es diuen, tots al costat d'Espanya, no us preocupeu, pagarem el seu deute, tranquil·litat absoluta als mercats. Què és el que ha passat, no, de fet? No, perquè Alemanya diu que sí, però no. I el Banc Central Europeu diu que no comprarà deute espanyola, o sí que comprarà i ara compra i ara no compra. Però després d'aquest anunci tampoc hi ha hagut una reacció excessiva per part dels mercats. Hi ha hagut més aviat calma. Calma, sí, perquè és, jo diria, és un pas més en la via de ens donen garanties de que aquesta gent pagarà. Per tant, cada petit detall que fa la que sigui el fill, Espanya, o els pares, la Unió Europea i el Banc Central Europeu, per donar garanties, els mercats es tranquil·litzen. Això funciona. Clar, però sempre estàs mirant quina serà la pròxima reacció del fill, quina serà la reacció dels altres fills, perquè si comencen a haver altres fills amb problemes, ei, la família no podrà pagar, tindrem dificultats, no? Per tant, hi arriba un moment en què és tota la conducta de tota la família, de tots els germans, la que compta, la reacció dels pares i, per suposat, la reacció nostra. De fet, aquesta mesura ja l'havia pres Alemanya l'any 2009, no? També constitucionalitzant el dèficit. És lògic, no?, que vulgui que els altres germans, sí, o cosins, o no sé com dir-los, els països del sud respecte a Alemanya, doncs també no ho exigeixen, no?, però doncs també volen que facin aquesta mesura, que prenguin aquesta mesura. Però, a part d'Espanya, de moment, cap altre país ha reaccionat de la mateixa manera. Vostè creu que això desencadenarà una allau de mesures similars? No necessàriament. No necessàriament. I penso que, aviam, cada un buscarà la seva solució. Grècia, per dir-ho així, ningú s'ho creu. És a dir, faci el que faci Grècia, ningú s'ho creurà. Espanya encara té molt capital de reputació per aportar i dir, escolti, fins ara hem complert, no tenim un gran nivell de deute, no hem sigut un país que hagi gastat els diners de mala manera, pot ser una mica com fan els grecs, no? No tenim grans dificultats. Per tant, es poden refiar vostè de nosaltres, i això és una mida des d'aquest punt de vista. Jo crec que no ho provocarà, entre altres raons perquè també hi ha motius per no fer-ho. Hi ha motius no per fer-ho. Ara estic pensant jo, per exemple, el cas de Japó. Clar, tens un terratrèmol, que es fa un tros important del país. El país necessita gastar per reposar això. És el mateix que una família. Diu, a la nostra família tenim un límit, no podem augmentar el nostre deute més d'una determinada. Si hi ha una malaltia greu. Clar, això mateix. Hi ha una malaltia greu, se'ns ha cremat la casa i tal. Escolta, tu, hem de tirar de targeta de crèdit, de tirar de crèdit i endeutar-se. És massa, ja ho sé. Però estem en una emergència. Però, de fet, això ja està previst que ho reculli, no? Que en cas de catàstrofes naturals o d'una situació molt greu econòmica, és flexible, se suposa que serà flexible. Se suposa, sí. Se suposa, perquè no coneixem la lletra petita. Això és el que hem d'esperar, i lògicament, si no ho fan així, això és un error. I això és un error important, perquè estàs dient d'alguna manera que en algun moment tindràs que saltar-te la Constitució, i això és molt fort. Vostè creu que aquesta lletra petita, quan
finalment es doni a conèixer, s'ajustarà al 3% del PIB? Serà per sota? Serà per sobre? Com creu que anirà això? El que deia la ministra l'altre dia era per sobre d'un creixement, em sembla que era del 2% anual, el pressupost que tenia superàvit. Per sobre del 3%, em sembla 3, que era 3. Del 2 al 3 era pressupost equilibrat i per sota del 2% podia tenir dèficit. Això és raonable. Les mides de política fiscal tenen que ser flexibles, també altres raons perquè no són uns ingressos i unes despeses que vas fent regularment cada dia. Hi ha temporades en què s'avancen els ingressos o es retrasen, i per tant tens ocasions de més dèficit i menys dèficit. Això necessita una certa flexibilitat, i sobretot aquesta flexibilitat del cas extraordinari. El cas això d'una guerra, un terratrèmol important, una disbauxa social molt gran al país, que necessites tenir una despesa extraordinària. Han parlat d'aquesta mesura a nivell europeu, com afecta a nivell europeu, com podrà afectar a nivell espanyol quan coneixem finalment la lletra petita, i a Catalunya, com ens afectarà? Vostè creu que això limitarà l'autogovern? Limitarà l'autogovern en un sentit, i és que totes les autonomies tindran que complir aquest sostre de dèficit. No sé si la proposta final incluirà un paràgraf sobre el que poden fer o no poden fer les comunitats autònomes, però sí està clar que si el dèficit de l'estat espanyol és la suma del dèficit del seu govern i organismes centrals, comunitats autònomes i corporacions locals, ajuntaments, al final tots estem al mateix barco, tots hem de compartir d'alguna manera les nostres limitacions. De fet, els dirigents catalans diuen que en essència estan d'acord, no?, en que es prenguin mesures en què s'ha de limitar el dèficit, però diuen que això, en el cas de Catalunya, s'hauria de fer des del Parlament. Com es pot fer això? Difícil. Difícil, perquè, clar, tenim 17 parlaments i cada parlament voldrà dir la seva. I, sobretot, no voldran acceptar el mateix grau de limitació del dèficit. Això té una solució, i és donar un llarg període d'adaptació, i al final, i dintre de tants anys, tots hem de complir amb aquestes regles. Ara teniu, o sigui, 5-10 anys per usar-los. No pot ser molt llarg aquest període, perquè automàticament els mercats diuen, bueno, aquesta gent diu que complirà dintre de 10 anys, i mentre tenim 10 anys de disbauxa, no? Això no pot ser. Per tant, ha de ser ràpid, una mica ràpid, i sobretot que tothom estigui d'acord i que tothom convergeixi. De moment, les dates que han sortit públiques són 2018-2020. És un període raonable per adaptar-se? Sí, totalment, totalment. Ja, en principi, hem de pensar que l'any 2008 hem solucionat, primer, tots els nostres problemes financers. Sí, 2018-2020, sí. Sí, primer, tots els nostres problemes financers. Segon, que hem sortit raonablement de la recessió. Potser no tindrem un gran creixement econòmic, però no, ja no podem dir que estem dintre d'una recessió. Penso que 6 anys o 7 anys a partir d'ara això té que estar prou clar, no? Per tant, és dir, quan tornem a la normalitat, en aquell moment tots acceptarem aquestes noves regles del joc. Tornant als ciutadans de peu, vostè creu que aquesta mesura que ara es vol reformar a través de la Constitució notaran alguna cosa diferent? Jo crec que no. Aviam, el que tots notarem d'alguna manera és el fet de que hem après, ens hem donat compte que no podem gastar amb alegria el que no tenim, perquè un dèficit significa, en definitiva, que gastem més per sobre de los otros ingressos, no? Per tant, això és una limitació important. Aquesta és la restricció que tindrem que viure a partir d'ara. Sempre l'hem tingut, però en algun període ho hem apretat més i altres menys. Ara tindrem que tornar a això. És a dir, aquesta mida directament no afectarà això. És tot el canvi de política que significa no tornem als problemes del 2008, 2009, 2010, 2011. Intentem que aquesta situació dolorosa i molt complexa no es torni a repetir.
Com vostè sap, tota aquesta mesura que he dit al començament que ha aixecat molta polseguera també ha aixecat un gran debat social i un clam a les xarxes socials. De fet, el Twitter, no? El trending topic d'ahir va ser jo vull votar, jo quiero votar, referint-se a la Constitució, i a més això ha desencadenat cap a un clam nacionalista que després comentarem respecte a Catalunya. Aquest debat social és perquè volen votar, o sigui, no volen que es modifiqui la Constitució només per a l'acord dels dos grans partits, o perquè creuen que la població també hi té a dir amb els temes econòmics? O vostè com ho interpreta? Jo ho interpreto sobretot com que no toquin el nostre estat de benestar. Que això no sigui una excusa per reduir les pensions, per reduir l'assegurança d'atur, per reduir l'ajuda a les escoles, per reduir la llei de dependència, que pràcticament no s'ha posat en marxa, coses d'aquest tipus. No? El problema d'això és que, amb la mida en què estem gastant més del que estem ingressant, això es tindrà que reduir. Ara el que necessitem, jo crec que això és un punt molt important, és un gran debat nacional per tornar a posar a lloc les nostres despeses. I això val des de la despesa social fins, que sé jo, la despesa militar, tot el tema dels funcionaris i de les dimensions i el funcionament de l'administració pública. Totes aquestes coses necessiten ara tornar a col·locar-se. És el que dèiem abans de la família. Família, tenim despeses extraordinàries i hem de retallar. Per on retallem? I la família es té que posar d'acord si retallem amb menys sortides a cap de setmana, comprar menys roba, gastar menys en alimentació, no ho sé. Però és la família la que en conjunt té que decidir-ho, això. Ara aquest país està necessitant un debat des d'aquest punt de vista. Aquest debat, que de moment sembla ser que no hi serà, perquè un acord també gairebé inèdit, sí que hi ha hagut acords, però feia molts anys que no hi havia d'acords entre PP i PSOE, possibilitarà que es faci aquesta reforma de la Constitució, a no ser que quan passi al Senat un 10% dels senadors... No, no crec. No creu? No crec que ara hi hagi un debat, perquè aquest debat tampoc és un debat que es tingui que plantejar ara, la setmana que ve, per resoldre aquest tema. Jo crec que és un debat que tenim que obrir al llarg d'un any, dos, tres, on anem aportant totes les forces socials, econòmiques i polítiques del país les seves idees. No? Com sortirem d'aquí? Qui ens ajudarà a créixer? Les empreses? L'exportació? Si aquests són punts importants, com els hi ajudem? Com aquesta gent es comprometeix a ajudar també els altres sectors? Què és el que considerem inamovible, per exemple, en l'estat de benestar? Què es té que modificar? Perquè hi ha partides aquí que són molt importants per minories, però potser no són importants pel conjunt del país. No? Tot això ho hem de tornar a discutir. Jo crec que no és tant el debat polític dintre del Parlament, sinó un debat social que hem de fer nosaltres, els ciutadans. I a mi m'agradaria veure ara institucions de la societat civil, no compto amb els sindicats i la patronal, perquè em sembla que van per altres guerres, no? Però fundacions, associacions, que diguin, anem a parlar d'aquest tema. Sí, però és que s'ho troben ja fet, o sigui, ara, com que això es vol aprovar per la via d'urgència... Sí, però amb això ens diuen un límit al volum de despesa. El que no ens diuen com hem de gastar. Quant a carreteres, quant a educació, quant a assegurança d'atur, quant... Això no ens ho diuen. Això ho decidirà cada govern, cada any, en el seu pressupost. I crec que aquí és on fa falta un debat global, donant-se compte què és el realment important pel país, què és el que és socialment important pels seus ciutadans i què és accessori. I ho sento molt, l'accessori, tindreu menys diners. O que això ens perjudica, potser tindrem que fer un arreglo temporal. Primer any, segon any, tercer any, prioritat als aspectes socials i als aspectes que s'ajudin a sortir de la crisi. Més endavant, ara que ja hem tornat al creixement, pot ser el moment de tornar aquestes partides de menys importància dintre del pressupost. Estem a l'últim minut de l'entrevista i de manera ja molt ràpida, si li demano, a part de la reforma de la Constitució per limitar el dèficit, en el Congrés Extraordinari de l'altre dia també es van anunciar unes mesures
per limitar el dèficit fins a 5.000 milions d'euros. De totes les mesures de reduir la despesa farmacèutica a través de receptar genèrics, per exemple, doncs, rebaixar l'IVA del 8 al 4%, els contractes temporals, doncs, que s'ampliï el termini abans de passar indefinits. De totes aquestes mesures, creu que també ajuda tot això? Són positives? Són petites ajudes, però jo crec que no és... que no és posar-se en sèrio a pensar què és el que necessita la societat espanyola ara per superar la crisi. Aquest debat encara no ho han començat. Molt bé, doncs ara sí que hem arribat al final de l'entrevista. Moltíssimes gràcies per aquestes explicacions tan didàctiques i moltes gràcies per haver vingut. Gràcies per la invitació.